Bona nit a tothom. Avui tinc que començar donant les gràcies. Les gràcies a tots vosaltres. Des que vam encetar aquest programa aquí a la BTV, Telemonegal, a primers de setembre, fins avui, primer dimarts de maig, hem tingut el recolzament vostre, constant i creixent. I gràcies a això, aquest programa també pot créixer. Avui encetem un format una mica diferent. Després del bloc aquest de comentar les pinzellades, la nostra manera de mirar la tele, tindrem sempre un convidat, una criatura televisiva. No importa que sigui professional o no de la televisió. Només una persona que hagi sortit com a condició fonamental, que hagi sortit a la tele. I l'enfrontarem a les seves pròpies imatges. Allò que fa molts anys enrere, aquell escriptor que es deia Ramon Maria del Valle Inclán, ja va inventar en el Callejón del Gato los espejos cóncavos y convexos. El primer convidat serà avui el Miquel Calçada i Olivella, també conegut com Gran Mikimoto. Bé, encetem el programa. Comencem amb les pinzellades de la setmana. La política sembla que entra ja en un marasme de normalitat. No obstant, hem vist una imatge suggerent. Em penso que és que per primera vegada, després de tot el terratrèmol que hi ha hagut aquests mesos enrere, entre el Carot, la seva sortida a Perpinyà, el Mas, que no va guanyar les eleccions, etc. Per primera vegada els hem vist reunits en un acte en l'Ateneu de Barcelona. Què van dir? Mirem-los. Valia la pena veure'ls junts i escoltar-los. I compartint taula, dues persones que han perdut el mateix despatx fa ben pocs mesos. Jo us faig una aposta. Em temo molt que en els propers mesos, pocs mesos, a Espanya hi haurà 17 reformes d'estatuts d'autonomia. El PP la majoria són com són. I el PSOE, doncs, no la majoria, però molts. Alguns, sincerament, ja estem cansats de l'Escolta Espanya. Escolta Espanya, escolta Espanya, escolta Espanya. Si no ens volen escoltar, doncs, escolteu, ja ho va dir el poeta, doncs, adeu. Passi-ho bé i fins a la pròxima. Adeu Espanya, volia dir, Bé, la intervenció del Mas és natural. És un home que està a l'oposició i parla de que faig una aposta, diu, d'aquí poc hi hauran 17 reformes d'estatut. Què vol dir amb això el Mas? Doncs allò que es va dir ja temps enrere quan es va fer l'empedrat de les autonomies. El café para todos. Ho diu amb sentit pejoratiu. Lo del Carot és més simpàtic. Fixeu-vos que sembla que comença a entrar en clinx, entrar en pugna amb el Partit Socialista. Jo crec que només és una concessió a la galeria. Recordeu que estàvem a l'Ateneu, estaven ells a l'Ateneu barcelonès, amb una parròquia nostrada, celebrant un acte polític i recordant el Valentí Almirall. Suposo que aquest acte fet a Madrid, el Carot diria alguna altra cosa. Ara ja té gràcia que digui això d'adeu Espanya, adeu, que és parafrasejar la cèlebre Oda a Espanya del poeta Joan Maragall. És una concessió, segurament, al president actual de la Generalitat. Més polítics que han sortit, un home interessant sempre, Santiago Carrillo, aquell que va ser tremendo secretari general del Partit Comunista d'Espanya, l'home que se n'anava sempre més enllà del taló d'acer i es veien els grans líders d'aquella època de l'aparat comunista, tremendo centralista. No obstant, aquest home ha fet una evolució al llarg dels anys. Ja va començar amb allò de l'eurocomunismo i va seguir després canviant-li el nom en el seu partit i dient-li Izquierda Unida. I ara, finalment, fixeu-vos, l'altre dia, en un programa de televisió, a los desayunos de Televisión Española, mireu quina apreciació més bonica i més sensata sobre el futur d'aquest país, d'Espanya. La unidad de España ya no se puede ver como se veía
en el pasado. La unidad de España va a depender mucho de la capacidad de consenso de esos 17 poderes políticos. No va a decidirse aquí en Madrid, como se decidió durante siglos. Interessant. Ja no va decidir-se en Madrid, com se decidió durante siglos. Apassionant mutació, la del Carrillo. Ha passat de ser el tremendo soviet a tenir una postura oberta i a parlar de que el futur es decidirà a les diferents autonomies. Un punt d'esperança. I els del PP, què fan? Home, hem agafat una pinzellada d'una sessió que em penso que era a Saragossa, al Parlament de Saragossa, on parlant del tema, per exemple, aquest, de la possible adopció de criatures per part de parelles homosexuals, va sortir un diputat del Parlament d'Aragó, un diputat del PP, que em va dir una de grossa. Endavant. Los ciegos, por ejemplo, no pueden ser testigos en los testamentos y nadie protesta de que sufran una discriminación. ¿Por qué? Porque la naturaleza no se lo permite. Pues bien, a dos hombres o a dos mujeres la naturaleza no les permite tener hijos. Y hoy por hoy, en la que la sociedad española es como la que es, la presencia de un niño en un colegio con dos padres o dos madres es una fuente de intranquilidad, de desasosiego y posiblemente de sufrimiento para el niño. El desasosiego, y que em perdoni aquest diputat dit Ángel Cristóbal, que el desassossego és les paraules d'ell, ens ho produeixen les seves paraules, perquè realment aquesta pinzellada sembla que tornem a l'època aquella innombrable de la foscor. Potser alguns del PP encara hi estan instal·lats. Em consta que les noves generacions no pensen com aquest ciutadà diputat. Una pinzelladeta també del Congrés dels Diputats? Sí, home, i cap. Intervenció l'altre dia del Mariano Rajoy. L'hem triat no pel que diu el Mariano Rajoy. No té cap importància, dir, la té, però en aquest cas no és. No seguiu les paraules. Sisplau, fixeu-vos en la imatge a la dreta del Rajoy i darrere d'ell un diputat que té penjat en el braç de la cadira. Señor Rajoy, tiene usted la palabra. No se puede utilizar un turno de un grupo parlamentario que tiene que fijar posición sobre una comunicación del gobierno para agredir a otro grupo parlamentario. Pero yo con quien vengo a debatir aquí es con el señor presidente del gobierno y no con el señor Llamazares o el señor Rubalcaba. Ho heu vist, això que us deia de les noves generacions del PP? Heu vist quina alegria? Un diputat amb bolso! I, a més, fixeu-se, és de color pistatxo, com florecillas. Això sí que surti de l'armari, eh? D'una manera extraordinària, en ple Congrés dels Diputats. Celebrem aquesta imatge, sí senyor, el que vulgui anar al Congrés amb bolso, que hi vagi, encara que sigui color verde pistatxo, que eren aquells trajes que es posava la senyora Anna Botella per circular pels jardins de la Moncloa. Dèiem del món homosexual. Hem tingut també una alegria amb això que porta el Jordi González, aquest programa de Telecinco que se'n diu La casa de tu vida. Dos s'han casat. Dos lampistes, dos que fan de lampista, que fan de pintors, s'han casat finalment allà amb una cerimònia entranyable i divertida. El David i el Juanma. Momento, momento, ahora sí comienza la ceremonia, vamos a verla. David, ¿quieres decir algunas palabras a Juanma? Bueno, pues que lo quiero muchísimo y que es el hombre de mi vida. Juanma, ¿lo mismo? Pues que para mí es todo y que siempre estaré ahí para lo que me necesite. Prometes querer, amar, respetar, ser fiel, buen rollo para toda la vida y no nominar a Juanma, al menos hasta que la audiencia os expulse. Aquell diputat de Saragossa, veient aquestes imatges,
es devia ferir, pobre home. Bé, eh? Quina alegria. Sí, senyor, endavant. Escolta'm, si el Felipe i la Letícia es casen, aquest parell també es poden casar a la gàbia. I aquí no passa res, i em sembla molt bé que cada un faci el que vulgui, això sí, sense emprenyar. Endavant. Aquesta parella que veieu ara, que hem vist, fent aquesta cerimònia nupcial, falsa, naturalment, perquè sembla que encara no està aprovat el matrimoni entre homosexuals, però fent aquesta cerimònia tan tendra, tenen, no obstant, el seu caràcter. Aquí els hem vist allò que diuen matximbrats, ardorosament. Però mireu ara, l'altre dia, quan la parella aquella d'italians els hi tocaven una mica el botet, mireu com reaccionen. Yo te lo he dicho toda la cara. Yo te lo he dicho toda la cara, no como tú, que te llevo toda la noche tirando tiritos. En italiano. Ten dos cojones y dilo en español. ¿Qué ha dicho? Que eres un débil. ¿Un qué? Un débil. ¿Eso qué? Un débil. Yo me he dado cuenta de cómo sois los dos. Unos falsos, unos hipócritas y unos sinvergüenza. Vergüenza tendría que tener tus hijos de ti, que te parto toda la boca, ¿eh? ¿Qué pasa? Están así, pero están a mil leches. Con la puta... Ja ho veieu com les gasten quan no es casen, quan estan matximbradets, eh? Déu-n'hi-do del furor que porten a dintre. No se'ls hi pot prendre el pèl, amb ells ni a ningú. I sembla que aquests italians, que finalment ja han sortit, ja els han expulsat, sembla que eren allò que diuen bastant emprenyadors. Bé, podríem continuar moltes coses sobre la Casa de tu vida, però hi ha hagut també aquesta setmana un fet important a Catalunya i Andalusia que mereix la nostra atenció. Em refereixo a la Fèria d'Abril. Ha sigut contestada per alguns sectors d'aquí, catalans, sobretot sembla ser que alguns sectors determinats d'Esquerra Republicana, dient que bé, que aquesta espècie de Fèria d'Abril que es fa aquí a Barcelona, que es feia a Barberà, que ara es fa aquí al costat del mar, al costat del Mediterrà, aquí a casa nostra, sembla que hi ha una mica de gasto excessiu. Home, jo crec que els pobles tenen d'alguna manera l'obligació de divertir-se com vulguin i de celebrar les festes com vulguin. I si aquí a Catalunya hi ha molts andalusos de primera, de segona i de tercera generació, tenen tot el dret del món a fer el seu esclat de joia com el fan a Sevilla. De tot el que ha passat, de totes maneres, televisivament parlant, la imatge més definitòria, més divertida, més surrealista, és la que ens va donar la senyora Campos, la gran Maria Teresa Campos, a Telecinco, que va portar fins i tot la seva neta, la filla de la Terelu. A ver. Vale. ¿Vamos a dar una vuelta? Bueno... Tú que eres tan crítico, ¿cómo nos ves, Alejandra y a mí? ¿Cómo veo nos ves? Más joven a la niña que a ti. Eso sí. Vamos a dar una vuelta, Alejandra, vamos a dar una vuelta. Ven. Y además vamos a dar una vuelta. Estado llamándome por teléfono diciendo, pero qué delgada está Teresa. Ah, pero qué delgada está Alejandra. Ella yo la voy a dejar solo un poquito en el tema de la Feria de Abril. Luego ya sale porque no son temas de niños. Vamos a tirarle un besito a María, las dos. ¡Mua! Alejandra, hola, María, un besito, no quieres. Ay, Alejandra, cómo vienes hoy, pero si yo todavía no... Me voy a vestir corriendo para estar como tú. Hola. Digo, hoy siquiera tienes que decir hola. Hola. No, publicidad. Me voy a cambiar que viene la Pantoja. Vámonos, Alejandra. Em trec el sombrero a davant d'aquesta criatura, l'Alejandra. Quina sensatesa. La seva àvia, la Teresa Campos, li anava dient «Di hola!», a veure una sonrisa, és a dir, que fes el mono, i la xavala, amb una serenitat extraordinària, callada, sense fer el burro. Ole per l'Alejandra. Sí, senyora, si volen fer el circ, que vagin a un altre lloc. Per cert, al final heu vist que la senyora Campos diu «Nos vamos a publicidad y me voy que viene la Pantoja». Anem a publicitat, si voleu. Doncs anem a la publicitat.
que estan fent aquí a casa nostra aquesta parella, la mare i la filla, la Campus i la Terelu, una publicitat d'uns supermercats d'una marca nostrada. Mamá, no nos hemos pasado. Tendríamos que haber comprado más. Como que cada día son más grandes, els esprous cada día poden ser més petits. Capravo. Home, se'ls hi ha d'agrair que almenys amb un espot publicitari hagin après a modular una frase en català. Futbol. Hombre, no em refereixo a la glòria blaugrana. No, no, no. Que això ja n'hem parlat, el programa de la setmana passada ja en vam parlar. Em refereixo a la bellugadissa e inquieta bragueta del David Beckham. Està causant un terratrèmol sensacional. Es veu que aquest xicot, doncs, té una tendència a moure la bragueta per allà on no l'ha de moure, una cosa extraordinària. Li estan fent un seguiment totes les teles, les d'aquí i les d'allà, és a dir, les de tot el món. L'altre dia el Piquera se'n parlava en el seu programa Siete Días, Siete Noches. Las intrigas en torno a las supuestas infidelidades de David Beckham siguen creciendo. Está siendo vigilado por un prestigioso detective israelí. Ha sido contratado por la familia de Victoria Adams para investigar los supuestos escarceos amorosos del futbolista. Descubrí que muchas de las cosas que Rebeca Luz cuenta son mentiras. La gente debe dejar de buscar la tercera pierna de Beckham. Por favor, investiguen solo sus piernas como futbolista. Las conclusiones de la investigación del detective privado lavan la imagen de David Beckham. Los contratos publicitarios del futbolista corren peligro si se demuestra que es un adúltero. Aquest israelita investigador deu haver sortit de les files del tremendo Mossad, segurament. Doncs sembla que ha sigut contractat per investigar, però no, ja ho diu el programa amb ironia i amb acert. Sembla que més que investigar el que fa és estar tapant i desacreditant a totes les senyores que surten i diuen «Jo també me acosté con Beckham». Bé, és una feina d'investigador o és una feina, allò que diuen, de comporta, de presa, de dic? Senyores que diuen «Jo me acosté con Beckham», la més celebrada de totes, una tal Rebeca Loos. Va estar l'altre dia en el programa ¿Dónde estás, corazón? Endavant. Había mucho cariño, siempre nos tocábamos la mano, siempre que podíamos, en el coche, los pies debajo de la mesa. Mucha atracción física, hay tanta química y pasión. Se ha dicho en España que entre tus pruebas sí. Está un preservativo con semen del futbolista. Sí. Mentira total. Claro que no tengo eso. Heu vist quin tall més curiós que hem triat? Ella comença dient «Nos tocábamos la manita», «Los pies por debajo de la mesa», no hi pot haver cosa més delicada. I fixeu-vos els espeleòlegs, els forenses televisius, el que li diuen. No treballen amb bisturí, treballen amb pic i pala, perquè el primer que li engalten després d'ella fer aquesta poètica de la maneta i el pauet, li engalten dient «Tienes un preservativo lleno de semen». És una cosa terrorífica. En fi, potser aquest semen, no ho sé, diuen que els catalans, concretament els barcelonins, tenim una qualitat de semen desastrosa. No ho sé, no ho sé què pensar d'aquesta botelleta, ampolleta o preservatiu ple de semen del gloriós jugador. El tema de la Rebeca Loos, de totes maneres, el tema del Beckham, ha encetat polèmica i ha arrastrat a que els investigadors, els paparazzi, també posin l'ull amb altres jugadors, concretament amb jugadors del Barça. En aquest mateix programa, Siete Días, Siete Noches, ens van fer una recorreguda, un passeig, per alguns locals nocturns que sovintegen tant els del Madrid com els del Barça. Hoy vamos a mostrarles por dónde salen y cómo se divierten los futbolistas de dos grandes de la Liga Española, el Barça y el Real Madrid. ¡Gracias!
Llegamos al primero de los locales de la ruta madrileña, el Coyote. Allí hay camas donde los clientes se esconden de las miradas más indiscretas. Guti es asiduo, a diario, casi metido. Vicente Salgado, Iván Oguera, todo, toda la plantilla de esta sociedad, todos los demás. Y hay días que vienen aquí, se maman, y a las 2 horas empiezan a entrenar. Digo, pero bueno, ¿cómo pueden estar en condiciones de entrenar? Saliendo aquí, doblar. El més sorprenent de tots aquests treballs que diuen con càmera oculta és que bé, no els hi feia falta la càmera oculta, perquè aquí de jugador de futbol no n'hem vist ni un. O sigui, que s'ho facin mirar aquests de la tele, aquests dels 7 dies, 7 noches. No n'han pescat ni un. Ara sí surten aquestes criatures, les gogós d'aquests locals, parlant doncs d'una sèrie de jugadors. És curiós. Diuen que passen tots els del Madrid per aquest tipus de local, fixeu-vos, inclús, amb els matalassos, i les mosquiteres. Hi deuen haver mosquits, una cosa més estranya. Bé, doncs diu que hi passen tots, menys el Zidane. El virtuós és el gran Zidane. I quin és el virtuós del Barça? Perquè també ens han fet un seguit de noms del Barça. Kluivert, etcètera, etcètera. Però del Barça, quin és el virtuós? El vam trobar l'altre dia assegut davant de la Julia Otero a la columna. Tú puedes venir a Madrid porque además nosotros, si no juegas, cobras. Además salimos de fiesta. Tú no sales de fiesta, ¿no? No, no me gusta. ¿Y qué haces? ¿Puzzles? Descansar. con mi novia y bueno, ver la tele, leer. Ya. El virtuós del Barça és el noi de la Pobla de Segur, el Puyol. Diu que veu la tele a les nits, agafadet, amb la nòvia. Home, segons quins programes de tele vegi el Puyol, també és per preocupar-se. A vegades inclús va bé sortir un rato la nit a despejar-se, Cuidado amb la tele, que es pot prendre mal. I a Cròniques Marcianes, com els hi va? Home, davant de tot això que hem vist, de los lupanares i les juergas nocturnes, doncs ells estan amb la onda. Fixeu l'altre dia la quantitat de vegades que van dir per segon o per minut, jo crec que van batre un rècord, la paraula follar. Y te puedes follar a quien le dé la gana, pues tía, ojalá pudiera yo follarme a todos los que quisiera. Entonces no digas que follé a David, que tú te has follado, cabrona. A mí me dices que si me has follado a mí, te digo que no. A ti si te digo, te has follado a Vanessa, ¿por qué no me dices que no? Amiga, si te lo follas, me parece de puta madre. Vaya amiga que tiene Laura que le cuenta la sentencia. Mientras amigos Diego y Verónica follaban, tú y Vanessa que jugabais al parchís. Este paso me voy a acabar hasta follando a la virgen de la casa esa, la única que me falta, ya. En castellà tenen un refrán que potser hi escau. Dime de lo que presumes y te diré de lo que careces. No ho sé, però tantes vegades follar arriba un moment que ja també cansa. Elevem una mica, aixequem, no la columna com diuen els de la Julia Otero, aixequem una mica el llistó. Davant de tot el follar, els lupanares, les mosquiteres, els jugadors del Madrid que la van clavant per allà on la troben. Elevem una mica el llistó. Alejandro Jodorowsky, Negro sobre Blanco, Fernando Sánchez Dragó. És aquest programa de llibres, ja sabeu que alguna vegada n'hem parlat, que fan a la 2 els diumenges a la nit. L'altre dia el Sánchez Dragó va sentar-se, es va seure al seu davant, a l'Alejandro Jodorowsky, una criatura apassionant, un xilè que té 75 anys, després el veureu, i no ho sembla, que ha fet multitud de coses a la vida, un intel·lectual, un curiós, un home que va fundar el Teatro Pánico amb el Fernando Arrabal, un home que va treballar amb el Marcel Marceau, que va estar amb el Living Theater fent les primeres espurnes de teatre de carrer i de teatre modern per allà, per Estats Units, i que ara es dedica al xamanisme, al tarot, i a, diguem, a la màgia curativa. Em va dir una de molt bona, el Jodorowsky, parlant del rol que interpretem tots a la vida. Citant en el Carlos Castaneda, em va dir aquesta.
Mira, Castañeda, ¿no? Castañeda, pero se le dicen Castañeda, a un director de un gran periódico, lo hizo salir a la calle a vender periódicos en la calle. Le cambió la vida. Y tenía una vergüenza espantosa. Es cuando te sales de ti mismo, aparece un personaje otro, no eres tú. Y es una maravilla. Descubres nuevas energías en ti. Interessant pinzellada. El director d'un diari que hagués d'anar pel carrer venent diaris, allò que diuen el vocero. El director de la SEAT que baixés a baix al taller i hagués d'apretar els cargols amb la clau anglesa. El director d'una agència bancària que hagués d'anar carrer per carrer, casa per casa, fent la publicitat i el buzoneo. Jo crec que n'aprendrien, seria un reciclatge, seria un prendre una altra vegada consciència del que som. Res. I amb pilotes encara menys. Bé, acabem amb una imatge també que lliga amb aquesta del Jodorowsky. L'home, la persona, a davant de si mateix, la persona que l'hem acostumat a veure amb un aspecte indumentari determinat, ara se'ns presenta tal qual és. Mireu el paret, encara que no ho cregueu. Què passa? Si et quedes sense veu? Si em trobo que estic cantant una cançó i no me'n recordo de la lletra? I l'únic que vaig dir va ser per donde quiera que jo vull. Pròxima frase, per donde quiera que jo vull. Per donde quiera que jo vull. Per donde quiera que jo vull. I vaig fer tota la cançó sempre dient per donde quiera que jo vull. La música no em vaig oblidar, però de la lletra sí. I saps què va passar? Res. Efectivament, no passa res que t'oblidis de la lletra si saps la música, com no passa res veient el paret tal qual és, sense la perruca, sense el farmatín, amb les arrugues de la sabidoria al descobert. Aquest és el paret que m'interessa, aquell de la perruca de farmatín menys. Bé, s'ha acabat el primer bloc. Un minut i mig màxim de publicitat i tornem amb el Mikimoto. El repassarem, no us ho perdeu. Tornem-hi, ja som aquí. Us ho havia promès. Miquel, Calçada i Olivella, conegut arreu de Catalunya com el gran Mikimoto, l'home que fa viatges extraordinaris a la Catalunya exterior, buscant catalans. Amic Mikimoto, bona nit. Bona nit, què tal, com estàs, Ferran? Anem resistint. Ni gran ni d'allòs, eh? I tant. Per cert, es troba cansat, senyor Mikimoto, doncs, senyor Calçada? Miri, si vol que li digui la veritat, francament sí. Sí, senyor, em trobo molt cansat. No, ara ja portem un temps que ja hem descansat, no? Però va ser des del mes de setembre fins al mes de desembre viatjant, fent aquesta edició de l'Afers Exteriors. No ho sembla, de totes maneres, mirant a vegades el seu programa. Hem preparat uns talls, sí? Uns petits talls, que per favor ens agradarà que vostè es vegi vostè mateix, sí. La fabulosa, extraordinària, apassionant imatge que dona en la pantalla. Moltes per favor, gràcies. Per favor, miris. Aquest és bo. Mm. És bo o no? Mm. Els homes italians són els més elegants del món? Per mi sí. Sí? Però tu també. Moltes gràcies. Sabia que no estava a l'alçada dels italians. Armand Bassi, Emilio Tucci, Umberto Tozzi... No ho sé. Massa fort? Em vaig reservar el prime time de l'últim dia de viatge per anar al plató de Telemundo. Què tal, com estamos? La televisió de Catalunya. Hola, Aina, com estamos? Muy bien. Dos. Dos. L'estat de la seva societat era envejable. Alegria, color, música... El secret de la felicitat es troba a la televisió. Vaig imaginar una tarda de diumenge amb el programa d'en Suau i el cor se'm va accelerar. S'ha vist
estimat Calçada... Sí, sí que m'he vist. No dona la sensació del corresponsal de guerra, més aviat, i permeti l'expressió, del turista. Doncs em sap molt de greu dir-li, estimat i mai ben ponderat, senyor Monegal, perquè amb aquestes imatges he hagut de fer un gran esforç per donar aquesta sensació de que em trobava bé. I quan que... feia les petons a la Mama Chichos de Puerto Rico... Fins i tot en aquestes imatges. No, a veure, jo el que... A veure, em sembla que tots els que ens dediquem en aquest mitjà, o a la ràdio, o també als diaris, estarem d'acord amb que tenim la sort de dedicar-nos a allò que ens agrada, no? Difícilment a ningú li diuen, vingui a treballar a la televisió, vostè, i no, hi vull anar-hi. Tothom sembla que hi vol anar-hi, no? O a la ràdio... Però no deixa de ser una feina, i en aquest cas, per cada programa de mitja hora d'emissió que hem fet, hi ha 22 hores de gravació de mitjana, o 23, o 24, o 19, però són 5 o 6 dies de rodatge, no? Recordi, de totes maneres... No, vostè no em creu, eh? No, perdoni, no, és l'audiència sí. El que l'ha de creure, l'audiència. De totes maneres, sí. Pensi que aquest no és un programa d'entrevistes, ni jo sóc un entrevistador. És a dir, que normalment a les entrevistes es fa una mica de massatge, allò sí. Que feia el Pedrito Ruiz. Ah, sí, que és veritat, sí, ja ho aquí, vaig veure. Aquí intentem mossegar una aquí mica. Aquí d'esparring. Aquí intentem mossegar una mica. I li hem triat, també li haig de dir, amb sí. Certa perversió, uns talls... Què em diu ara? Una mica, tal i com ho sé. No em faci sí, un mal moment, sí. Ara. Escolti'm, al marge d'aquest viatge apassionant d'afers sí. Exteriors, jo ara li passaré, si li sembla, una imatge de fa uns anys enrere, i per favor, digui'm què li suggereix. Molt bé. Jo de vostè no repetiria aquesta escena una altra vegada. Aquesta imatge, evidentment, em suggereix doncs, una persona que està emocionada per veure, en aquest cas, em sembla que era l'hereu de la corona espanyola, que està desfilant doncs, com a abanderat i amb la bandera espanyola i tota la gent. I no em faci trampa, per favor. No, li estic fent cap mena de trampa. Aquesta imatge vostè la tenia aquesta. En el seu plató. Efectivament, però el que em suggereix plató de persones és el programa número 42, que va ser el programa que vam dedicar precisament a la figura de la infanta Elena. I haig de dir que en aquell moment, personalment, jo, Miquel Calçada, no vaig ser conscient del que significava fer un programa d'aquestes característiques i de la manera que el tenia plantejat. O sigui, per tant, d'alguna manera, no d'alguna manera, vaig ser el culpable de no saber valorar què significava doncs, tenir un plató amb gent, portar una altra gent, fer un determinat tipus de preguntes o centrar-me en un determinat personatge en lloc de centrar-me en la institució, que tampoc era la meva qüestió, centrar-me en la institució. Vostè va ser dels primers, probablement el primer a TV3, que es va fixar amb la monarquia espanyola, amb la Casa Real, i concretament treia aquesta imatge de la infanta. Sí. No, aquesta exactament... una similar. Aquesta va sortir en aquell programa concret. La que traiem era una altra que estava rient i que estava d'allò durant 10 o 12 programes sí, abans. Però la traiem un punt de sarcasme. Sí, totalment. Sí, sí. Totalment. Després veure, han vingut també traiem l'Arafat. És a dir, a veure, sarcasme. Traiem la gent que per nosaltres, o per la gent de l'equip, o per la meva persona, alguns, però en general per la gent de l'equip, ens feien gràcia per alguna cosa determinada, pel que fos, per les seves idees, per com eren, pel que representaven. Ens feien gràcia i a vegades no ens feien gràcia. En aquestes imatges havia sortit l'Alicia Koplowitz vestida de brancadier quan va ajudar els malalts d'allò. Havia sortit el senyor Arafat, havia sortit l'infanta Elena. Vull dir, no era... No, tampoc era sarcasme. I el programa que vam dedicar concretament a la infanta Elena, que es deia Infanta Elena, una infanta amb constant evolució, no estava... Escolti, ara anem a riure d'això. S'havia produït per una qüestió d'haver tingut, doncs, d'haver coincidit amb aquesta noia, d'haver parlat amb aquesta noia, i d'haver dit, home, i d'haver-la vist ballar, i d'haver dit, home, li dedicarem un programa. Mira. Sí. Però sí. En cap moment... Permeti'm, sí. Permeti'm. A mi em sembla... Estic parlant sembla... molt seriosament, eh? Jo també, jo també. Vostè va encetar un tipus de mossegada, un tipus d'ironia, respecte a la institució monàrquica, que em sembla saníssim. Però vostè, suposo que ho coincidirà amb mi, amb que la mossegada s'ha de repartir.
es fixaven en la monarquia de Madrid i, en canvi, mai va treure vostè el virrei de Catalunya, senyora inclosa, que era molt mossegable. Em refereixo al tàndem Pujol-Marta Ferrusola. Com és que no es va fixar amb el virreinat d'aquí, de casa nostra? Pues miri, no li sabria dir, però ara no em faci fer memòria, però segurament li trobaria algun... Estic fent memòria. Segurament li trobaria alguna qüestió que també haguéssim fet del tema aquest. Però en general, a veure, tornant-nos amb el tema aquest, la nostra qüestió no era de fer... De fer burla, ja sé que no era fer burla. L'altra qüestió és... És evident que a mi la família reial espanyola com a família em pot caure molt bé i, escolti, com totes les famílies del món. La institució monàrquica com a tal és absolutament anacrònica al segle XXI, però jo, des d'un programa d'aquestes característiques a TV3, en podem parlar o no en podem parlar. El que sí que li vull dir és que jo tinc la teoria de que si hi ha alguna cosa que a mi no m'acaba de fer el pes o no m'agrada o no em cau bé o no d'allò, com menys en parlem i com més ignorat estigui, millor, perquè no hi ha res pitjor que l'ignorància. Només li havia fet la pinzellada de... El difícil és ficar-se amb la figura monàrquica des d'una tele de Madrid. El fàcil és fer-ho des de Catalunya. Ja, molt bé. Des de Catalunya el difícil és ficar-se amb el virreinat que hi ha hagut durant 22 anys aquí. Només era aquesta pinzellada. Escolti'm, anem-se al Marroc. Vostè hi ha estat últimament, crec. Jo he estat al Marroc últimament, sí. S'ho va passar bé? Sí, molt bé. Se'n va anar a veure, crec, l'ambaixadeta. Com li diu? L'ambaixadeta. L'ambaixadeta. Ja no hi és. Ja no hi és. Ja no hi és. Vostè va anar a veure el Colom. Sí. Per favor, Miquimoto al Marroc. I d'aquí uns moments, al Marroc, un dels països del món on viuen més marroquins. En veiem la nostra ensenya com fer obres figues d'or. Quan convé seguim cadenes, bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Era a Casablanca i havia cantat l'himne del meu país. Tot i que no era en Humphrey Bogart i la Segona Guerra Mundial quedava lluny, no em vaig resistir a l'homenatge cinèfil amb la complicitat d'en Colom. Important. Àngel, crec que aquest és l'inici d'una gran amistat. Gràcies. Molt bé. Molt bé. Gràcies. En aquell moment, cap dels dos podíem sospitar que poc després l'oficina tancaria. Qui sap, potser un dia tornarem a tenir baraca. Apassionants imatges. Sí, també. Sí. Els moros cantant, els segadors, escolti, la senyoreta amb el Ferrero Rocher. És curiós, em recordava la Isabel Preisler. El Ferrero Rocher. Li vam dir, escolti, amb aquesta recepció que vostè ha vist aquí, a mi em van presentar el cònsol de Rússia, el cònsol de Suècia, el cònsol de Dinamarca i el president del Comitè Olímpic Marroquí. És a dir, en aquesta ambaixadeta hi havia tota aquesta gent i es va fer una feina, la que sigui, la que fos, no ho sé. I tota aquesta gent que ve aquí cantant els segadors, es veu que hi havia, no sé si, 35 persones intentant aprendre el català. No sé si hem de tenir una oficina o no l'hem de tenir a Casablanca o l'hem de tenir a Rabat, no ho sé, però en tot cas... Ara parla el calçada polític? No, ara parlo jo. El que sí que tinc molt clar és que aquí hi ha 200.000 marroquins, aquí, al nostre país, a Catalunya, no? I que em sembla que la feina que estava fent aquest senyor, que la podria fer una altra persona, doncs era ben vàlida i era ben positiva. Sí, al final, de totes maneres, apassionant, el símil cinematogràfic, Casablanca... Sí, li vam fer tres preguntes i no se'n va donar. Sí. Casablanca. Al final li diu, potser en el futur tornarem a tenir baraca. Sí. Què vol dir baraca, senyor Miquimoto, home, senyor Calçada? Home, ara, aquí, a quina hora... A veure, si... Si fos més tard, si fos la matinada, li podria explicar, però ara encara hi deu haver-hi canalla veient la tele i roba estesa i potser no és el moment d'explicar el terme baraca. Podem dir que és una mica de sort? Sí, home, hi ha aquesta excepció. Tornem a tenir sort, no? Vostè creu que des que han tret l'ambaixadeta, que l'Àngel Colom i Colom... Digue l'oficina. L'oficina. L'Àngel Colom i Colom, els sis ales, ja no està allà,
És a dir, des que ha tornat al tripartit, vostè ha perdut baraca? No, jo no he perdut baraca perquè no n'he tingut mai de baraca. M'entén? I aquesta també és una qüestió que m'agrada molt que em digui. Vull dir, a mi se m'ha tillat sempre de ser, no sé, el nen mimat del règim, o proconvergent... M'agrada que em faci aquesta explicació. Sí, home, jo l'hi explico perquè ja veig per on va. I em sap greu perquè no he militat mai en cap partit, ni he tingut cap carnet, ni m'he sentit mai d'allò. En tot cas, transversalment tinc amics a molts partits catalans, no? Afortunadament. Però em sap greu que s'hagi tingut aquesta imatge. El que sí que li puc dir és que sempre he treballat pel meu país i ho he fet de la manera que he cregut. Si això algú ho ha interpretat com que estava políticament més a prop d'uns i en contra dels altres, doncs, en fi, que interpretin com vulguin. Que s'hi posin fulles. No, que s'hi posin fulles no, però vull dir, les coses són d'una altra manera, no? Tornem a Nàpols? Anem a Nàpols, vinga. Anem a The Big Sleep. El sueño, el gran sueño, Raymond Chandler. Per favor, el Mikimoto amb la narració, l'estil de la novel·la negra nord-americana. Al final del viatge, aquesta filosofia prenia cos. Deixa't portar. Els catalans i els napolitans ens hem deixat portar durant molts anys, amb sort diversa i destins semblants. En el fons, un dia vam ser germans i, encara que separats per una estranya custòdia compartida, continuàvem sent-ho. He volgut acabar amb aquestes imatges, amic Calçada. Sí. Perquè aquest és el Calçada que a mi m'agrada. A casa ens agrada aquest Calçada, aquest que fa aquesta reflexió, que mira la llunyana amb aquesta veu interior. Aquí no sembla aquell playboy que ens semblava al principi. Oh, moltes gràcies. No voldria donar aquesta sensació de playboy, senyor Monegal, perquè, en fi, jo penso que aquest tipus de programes només els pot fer la televisió pública, entre altres coses, perquè jo només he estat a la televisió pública i no m'ha interessat estar a cap altra televisió. Alerta amb lo de la televisió pública, que alguns podria dir, o li podria dir, sí, que aquests viatges apassionants, sí, es fan a costa del contribuent. Efectivament, sí, sí, es fan a costa del contribuent i com tot el que surt per televisió, no només això. Com aquest, estimats amics. No, home, jo no volia dir aquest. Com aquest, estimats amics. Veureu al final, en els títols de crèdit, que el pressupost d'aquest programa ha pujat. Hem crescut, hi ha secció nova, hi ha convidat, hi ha noves redactores en el programa, de manera que al final, amb aquest esperit de transparència que sempre volem donar, i que som l'únic programa de tota la tele de l'Estat espanyol que publica el que costa, veureu que hi ha hagut un increment aproximadament d'un 35%. Si no us sembla bé, escriviu-nos, i si sou molts els que escriviu en contra, aquest programa desapareixerà. Home, Miquel, no. Una abraçada, moltes gràcies. Jo he estat molt content d'estar avui aquí i celebro, doncs, que hi hagi algun programa, encara que sigui des de la televisió pública, que es dediqui a fer reflexionar una mica els espectadors. Gràcies, amic Monegal. Gràcies, Miquel Calçada.